Mola el rèquit, visca el rèquit, té un toc màgic que és fantàstic, que és tan flanjut i tan càndid, quan s'espera no t'espantis. Quina sort aquest obsequi, i és el màgic conill rèquit. Trucs màgics o màgics, sí, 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 sí. Mola el rèquit, conill rèquit, quina canya m'acompanya el conill rèquit, rèquit. Rèquit, el conill màgic. Bob l'invisible. Porta'm el Nugget! Així m'agrada. Vin, tens un gos molt espavilat. Sí, l'únic és que no para de portar aquest plat que tu intentes llançar. No, ell que l'ha de portar, Rèquit, ell un joc. De debò, m'encanten els jocs. No, Rèquit és per animals de companyia. El Rèquit no és el teu animal de companyia? No, el Rèquit és un amic que té... potes. Ai, ho sento molt! No passa res, un gos molt maco. Ei, torna'm la crossa. Nugget, deixa anar la crossa. Així m'agrada. Oh, m'agradaria que la mare i el Lorna em deixessin tenir un gos. Jo puc anar a buscar el que vulguis a 7 dimensions diferents. Rèquit, però què? Busca Rèquit. Molt bé, Rèquit. Tornarà de seguida. Espero. He aconseguit tornar. He dit, he aconseguit tornar. Estàs ple de blandiblup. En una de les dimensions hi havia pallassos. I feien jocs de mans amb blandiblup. Rèquit, què és això? Un cadell de drac que m'ha seguit, maco. I observa això. Porta-ho. Ostres, és una passada! Quin nom li posem? Home, jo diria que fa cara de Bob. Bob és un nom que fa per un drac. O sigui, que li direm... Aloysius. I si li diem Bob? Oh, m'agrada. I el vols parar, Bob? De debò, l'Alet fa pudor de bolquers cremats. Ui, ui, la mama què? Recordes què va dir quan van portar a casa aquell llimac còsmic? Ja ho sé que te'l vols quedar, però s'acaba d'empassar a la taula de la cuina. No vull tornar a veure cap altre animal a casa. No vull tornar a veure cap altre animal a casa, és força clar. Espera, la mare va dir que no volia tornar a veure cap altre animal. O sigui... Jai, això és genial! És gosaré dir-ho? I tant que sí, fantàstic! I què és? Si el Bob és invisible, la mare no el veurà i no passarà res. T'ho pots arreglar? Tinc just el que fa falta. No. No. El collar d'invisibilitat perdut al Citruvius, el poderós mag! Bé, perdut per ell. Mentrestant el tenia jo.
El collar no hauria de ser invisible. El Citruvius era un mag molt poderós, però no gaire bo. Perdona, però de què serveix si es veu el collar? Mira, Jay, tenim bicicletes noves. Quina passada, eh? Et diríem que vinguessis a jugar, però tampoc te les deixaríem. La veritat és que no en tinc ganes. Oh, un collar superbrillant. Me'l penjaré al manillar de la bici. Què ha sigut, això? Em sembla que el Jay ens vol amagar algun animaló màgic que deu ser molt mono. Vine aquí, petitonet, vine amb nosaltres. Un collar fantasma! Soc molt dolent, sí dic que m'ha semblat molt divertit. Només hi ha una manera de saber-ho. Sí, ho haurem de tornar a provar. Sí, és el que sempre dic jo. Tu vols passar bé? Doncs busca't un bon drac invisible. Has vist la cara que ha fet el Grumble? Jay, Rekit! Ostres, hem de trobar la manera de fer entrar el Bob a casa. Afanyeu-vos, nois. El Lorne ha convocat una reunió familiar molt seriosa i jo estic preparant una plata de fruita. Ja venim, mama! Escolteu, no vull que això us espanti, ni que tingueu malsons, ni que desconfieu del món que us envolta, ni que... Au, Lorne! Resulta que... un collar de gos encantat està terroritzant els veïns. Podria pertànyer a un mestís sense repòs etern o a algun petaner ectoplàsmic. No ho sap ningú. Ja ho sé, és normal que tingueu por. I és totalment normal riure quan tens por. Però no patiu. L'estiu que vaig passar a Transilvània vaig caçar uns quants fantasmes, o sigui que ja estic preparat. Estic tranquil i calmat. No patiu, nois! Atraparé aquest collar fantasma! Jay, potser els hauríem de dir. Sí, tens raó. Escolteu, voleu saber una cosa graciosa? Ja el tinc! Ja us he... Bob, vine aquí! Vine aquí, Bob! Bob? Tinc ectoplasma a sobre! No, només és saliva de drac. Ajuda'm a agafar el Bob. Qui és el Bob? És aquest. No pateixis, ja l'agafo. Au, vinga, para, Bob! Jay, què passa aquí? Em sap molt greu. El Rekit m'ha portat aquest drac. I resulta que he trobat aquest collar que el fa invisible. No és gens dolent, de debò. Només... és un cadellet. Un cadell de drac invisible. Sabia que no era un fantasma. D'això, suposo que és un mal moment per demanar si puc tenir un gos.
Oh, escolta, reiet, si vols podem parlar de tenir algun animaló. Ja sé que en tens moltes ganes, però no pots seguir portant bèsties que ens destrossen la casa. Això no dona bon rotllo. Ja, el Bob igualment ha de tornar al seu món. Com us sembla que el podem agafar? Potser haurem d'esperar que es cansi. Ah, per cert, si per casualitat veieu el senyor Grumble, pregunteu-li com li va el golf. D'acord. Li preguntarem. Au, s'ha acabat, Bob. Ja és hora que tornis a casa teva. El blat de moro torrat no tindrà el mateix gust sense tu. Eres aquí! Ei, veig que has trobat les mascotes! Mascotes? No hi vull veure més mascotes a la cova. I ara què? Ens tirem la pilota? Sí! Meva, meva! Mira aquí! La pilota!